El millor que pots fer per Catalunya el 6 i el 9 d'agost és anar a la platja. El 6 d'agost, de les 11 fins a les 2, per les platges de la Costa Brava. Des de Barcelona fins a Palamós. I també el 9 d'agost, a la mateixa hora, de 11 fins a les 2, a les platges de la Costa Daurada. Des de Salou fins a Barcelona. Fotografia l'avioneta de Directi 68 i penja-la al nostre grup del Facebook. Entraràs en un sorteig per passar 2 dies en un paratge de Catalunya. Anima't! Directi 68. Tots units per destapar l'engany i fer la independència.